Bon dia, ja ho hem vist, és informatiu. Avui és protagonista meteorològic, és tramuntana en majúscules, cops que han superat aquests 100 km per hora i, evidentment, els seus efectes a la mà amb aquestes zones que la boia de Maó superaven els 8 metres d'altura, concretament arribaven en els 8,2 metres, amb aquest rècord d'onatge en aquesta boia de Maó. Anem a veure aquests vents, aquests cops màxims que han arribat a superar, com dèiem, aquests 100 km per hora, tant a Mallorca com també a Menorca. Cop màxim cap a la Serra de Fàbia, com és habitual, amb aquest cop pròxim en els 140 km, concretament 139 km per hora. També en el far de Cap de Pere arribaven en els 125, 116 a Sant Salvador de Felanitx. Com dèiem, també Menorca, protagonista d'aquest vent sostingut, però amb aquests cops màxims que arribaven en els 105 a Maó, en els 102 cap a Es Mercadal. També bufava cap a Eivissa i Formentera, de totes maneres, bastant diferent d'aquesta situació que tenim en el nord de l'arxipèl. Fem un repàs d'aquest temps en forma d'imatges, amb fotografies que ens mostren, primer de tot, cap a la serra de Tramuntana, cap a Es Puig Major, i aquesta posta de sol. I sortida de sol ja d'avui, amb aquestes ennigulades baixes que eren presents i continuen sent presents cap a punts de Mallorca i, sobretot, de Menorca. I, com dèiem, protagonista aquest temporal marítim, aquest temporal espectacular, fixeu-vos, realment aquesta mà pareix que bull, literalment. Des de Son Serra s'ha engolit completament aquesta platja, també cap a la Sant Vicenç, cap a Pollença i a prop d'aquí, en el port de Pollença, amb aquesta arena, ho veiem també, que entrava literalment cap en els carrers enfront de la mà. També des de Banyalbufar, Port de Solla, fixeu-vos aquestes onades espectaculars i també aquest temporal no tan significatiu però present cap en el sector nord de l'illa d'Eivissa. I poden veure aquest vent, fixeu-vos amb aquest arbre, un vent que bufava arreu de Mallorca. Anem a veure ara mateix quina és la situació i començarem amb càmeres en directe, anant primer de tot cap en el sud. Situació aquí marcada pel cel destapat i temperatures bastant semblants a les d'ahir ara mateix amb aquests 13 graus cap a Sant Josep, el cel completament destapat en aquest indret i com dèiem, bufa aquest vent en els cas d'Eivissa i Formentera un poquet més amestralat en cops moderats. Anem cap a Mallorca, temperatura un poquet més baixa a Palma, ara mateix 11 graus amb aquest cel, en general estones tapat, sí que en tenim bastant de sol, sobretot a primeres hores, com dèiem, aquest vent de nord que deixa humitats bastant baixes ara mateix cap a Palma, amb 38%, i aquest ambient fresquet o fred. Anem més cap al nord, cap a Pollença, una situació aquí de cel completament tapat, fixeu-vos aquest vent intens, temperatura ara mateix de 9 graus, per tant, ambient d'hivern en aquest indret del nord de Mallorca. I si anem cap a Menorca, amb el cel completament gris ara mateix, fixeu-vos, estones brusquetja, amb aquesta càmera ara mateix banyada, 8 graus de temperatura, aquest vent de nord, ara després veurem un mapa de sensació tèrmica i realment fa feredat. I cap en el Castell de Baró, també protagonista, la tramuntana, 4 graus ara mateix, aquí amb humitats entorn de 50%. Com dèiem, situació tèrmica ara mateix molt freda. Hem posat aquest mapa de les dues de la sensació tèrmica, és el que marca el termòmetre i l'intensitat amb què bufa el vent. No són temperatures que marca, com dèiem, el termòmetre, sinó la combinació d'aquests dos factors. Ciutadella, 2 graus negatius. Maó, 3 graus negatius, també cap a Cap de Pere. Per tant, un ambient, una sensació d'hivern aquí on pega aquest vent. També cap a l'interior de Mallorca, fixeu-vos, Sant Salvador de Felanitx, 9 graus negatius, però sobretot cap a la serra d'Alfàbia, amb aquests 19 graus negatius que sentim, amb aquest cop de vent en el cas d'Alfàbia, sostingut d'uns 60 km per hora. En canvi, situació diferent cap a l'exponent de l'arxipèlag, pràcticament ho podríem xapar, en el cas de Palma, 5 graus, que el dia 9, i fixeu-vos, fins i tot a Sant Antoni, una temperatura de sensació de 10 graus. Allà hi bufa poc de vent i tenim temperatures ara mateix de 12 a 13 graus. Fet aquest repàs, que fa fred, anem a veure aquestes ennigulades. Sempre més presents, com dèiem, cap a Menorca, també cap a el llevant de Mallorca. Sí que en teníem niguls cap a el canal entre Mallorca i Eivissa, però no han arribat a tocar a terra.
Previsió per demà marcada per aquestes línies i obres que poquet a poquet se van separant. De totes maneres, fixeu-vos encara continua aquest passadís de vents de tramuntana, vents de nord, sobretot el dematí, migdia. De moment, situació per avui cap vespre. Encara hem d'estar pendents d'aquest vent de nord de tramuntana que bufarà fort, molt fort, a Menorca, serra de tramuntana, nord-est de Mallorca. A tots aquests indrets, cel variable, estones de cel tapat, amb aquesta possibilitat de brusquetes, com ja ha passat. Ha arribat a caure un litre, cap a Mahó, també a Sant Lluís, i a nit passada brusquetjada a punts de Mallorca. Continua aquesta situació. I cel més destapat, sobretot cap a l'esponent de Mallorca, a Eivissa i Formentera, aquí amb temperatures que no canvien, semblant a ser d'ahir, i a la resta, sobretot, cap a nord-est, ambient fred. Ja ho veiem, aquest ambient d'hivern de ple. Situació marítima encara marcada per ones que poden superar 6 metres en el nord de Menorca i els 4-5 metres en el nord de Mallorca. Per demà, aquesta situació, poquet a poquet, s'anirà tranquil·litzant, encara, però, amb vent fort el dematí a Menorca, fins pràcticament el cap vespre continuarà bufant amb intensitat. A Mallorca, moderat, en cot fort, sobretot cap al nord, i ja anirà fluixant cap a Eivissa i Formentera, amb aquesta situació de cel més destapat cap a les Pitiuses, i aquest cel més tapat, amb possibilitat de qualque brusqueta, poqueta cosa, cap a Menorca i nord-est de Mallorca. Temperatures encara fredes. Situació marítima per demà, marcada per aquests cops de força 7, no xerram de cop de força 9, però amb marallassa, fins i tot encara redols de mar brava, ones de 5 a 6 metres, un poquet més tranquil, sobretot com més cap en el sud. I bé, abans de previsió, dimarts marcat per aquestes restes de núvols en el nord, sobretot Menorca, nord i est de Mallorca, més sol de la resta, temperatures que tenen tendència a pujar lleugerament, vent encara de tramuntana, sobretot a Menorca. Dimecres, aquest ambient variable, cap en el nord, temperatures que recolaran poqueta cosa amb aquest vent que continuarà bufant de tramuntana, i continuarem xerrant de vent la pròxima setmana, dijous, però, canvi de situació, anirà girant cap a ponent en temperatures que tindran tendència a pujar un vent que per això continuarà pràcticament durant tota la pròxima setmana. Per tant, avui vespre tornarem a xerrar d'aquesta situació, d'aquest element meteorològic protagonista d'avui. Aquest vent, que vagi bé.